Bueno, buen día a todos. Estem a la col·lecció museogràfica de Cinc Torres per presentar el projecte conjunt de l'Ajuntament de Villarreal i l'Ajuntament de Cinc Torres. Jo com a paleontòleg us parlaré un poc de la part paleontològica de lo que se va fer en els instituts de Villarreal com un projecte pioner per tal de fer una difusió del patrimoni i també, també que siga una part educativa que estiga integrada des del currículum de lo que se dona en els instituts, concretament en l'assignatura de Ciències Naturals. Així el que tenim són el resultat de les excavacions, set excavacions concretament, que des del 2002 se duen a terme en el jaciment Ana de Cinc Torres. El que veureu a les vitrines són tot originals, o sigui, són fòssils originals que s'han trobat així. Tenim unes 800 peces arreplegades en aquestes campanyes d'excavació, que no totes estan exposades així per manca de lloc, però sí que tenim el més important de lo que s'ha anat trobant aquests anys. En el que és el projecte, el que volem dur és, per una part, ensenyant-se dins de les ciències naturals d'una sèrie de recursos com són la paleontologia, les extincions, la geologia, la comarca d'Esports, que està integrada, com dia, dins del currículum, i per l'altre la defensa del patrimoni i la difusió del patrimoni paleontològic i geològic de la província de Castelló, que és important i està a l'altura del que podem tindre en altres províncies com és la província de Terol, no? Cinc Torres ha apostat molt fort per la difusió d'aquest patrimoni paleontològic i ara en el conveni en l'Ajuntament de Villarreal el que es tracta és apropar aquest tresor que tenim a la comarca d'Esports a zones properes com és la zona de la Plana. Per fer això durem una sèrie de tallers i xarles als instituts de Villarreal i després se complementarà en una excursió a lo que és el jaciment Ana i el que és este museu, esta col·lecció museogràfica de Cinc Torres, on se completarà tot el que s'ensenyarà en els instituts. A més de lo que se pot veure així, hem desenvolupat una sèrie de maletes didàctiques en uns materials que podeu tenir una mostra així, en el qual el que s'han fet en les últimes tecnologies, que són d'impressió 3D, s'han escanejat i s'han replicat en 3D alguns ossos que s'han trobat en aquest jaciment, i aquestes maletes es donen als instituts per completar aquesta formació i una sèrie d'activitats que ja hem coordinat en el que són els professors de ciències i en els departaments corresponents als instituts de Villarreal. Tenim, per exemple, així és un fèmur d'un sauròpode a escala, que l'original el teniu ahí, i després una vèrtebra cervical d'un ornitòpode, un metàpode, també un ornitòpode, que els tenim els originals així a una sala del costat. Com a curiositat, per exemple, si tenim una rèplica d'un iguanodon, que és el dinosaure que més han trobat, no només al jaciment Ana, que és el que més peces han trobat, sinó que és el més abundant també a la comarca d'Esports. I perquè us fa una idea, parlàvem d'escala, este fa del cap a la cua 5 metres, en realitat el que teníem així seria el doble, però ja no mos cabia, entonces vam comprar un xicotet, però us fa una idea del tamany, això que és el fèmur, hem trobat dos fèmurs, el dret i l'esquerre, al jaciment Ana, que teniu ahí, que a més els hem exposat recentment perquè s'han restaurat, s'han acabat de restaurar en guany, i com veieu és el doble, com dic, si mireu el tamany d'aquest fèmur, en qualsevol d'aquests dos, el tamany del dinosaure seria el doble. O sigui que l'iguanodon que tindríem a la comarca Esports faria uns 10 metres i uns 5.000 quilos de pes, per fer una idea. Després tenim materials interessants com vèrtebres, tenim així fèmurs, tíbies, més vèrtebres, tenim tota una sèrie de materials que complementen el que és l'exposició. Molt bé, doncs molt bon dia a tots. En primer lloc, m'agradaria saludar a l'alcalde de Cinc Torres, agrair especialment aquest conveni de col·laboració, que és un conveni, jo vull ficar un poquet l'exemple que vaig ficar la setmana passada quan vam signar el conveni en la Universitat Jaume I per a ser seu de la Plana. De tant en tant la Universitat Jaume I ens visitava a Villarreal i ara vivim junts, té una seu en Villarreal i això genera convivència, genera oportunitats i genera majors relacions que sempre al final jo crec que repercuteixen en majors oportunitats. En Cinc Torres ens uneix una relació especial, molta gent del poble baix apoya el nostre Villarreal, tenim una patrona en comú que és la Verge de Gràcia, la nostra Mare Déu de Gràcia. N'hi ha un fill de Villarreal com és el paleontòleg Andrés Santos que els ha parlat, que és Premi 20 de febrer de la nostra ciutat i que
actualment és fill adoptiu del poble de Cintorres i per tant pues, un científic de l'altura d'Andrés, tan jove, tan emprenedor, treballant també en Dinòpolis, no? en Terol, un expert en totes aquestes matèries, pues és un element més que ens unia. Però teníem que generar algun tipus de víncul que ens obligui no a passar a visitar els amics de tant en tant, sinó a conviure més amb ells. I això és el que és un conveni. És el mateix que vam fer en l'Universitat Jaume I, hem fet en l'Ajuntament de Cintorres. I el que volem és que el poble de Vila-real s'interrelacione encara més si cap en Cintorres i que Cintorres, evidentment, se relacione en el poble de Vila-real. I especialment en una matèria com esta, dirigida per un científic de Vila-real, com és Andrés, però a més que va molt bé en el que és el projecte de Vila-real de Ciutat de la Ciència i la Innovació. Som l'únic poble o ciutat que té el títol del Ministeri d'Innovació i d'Economia com a Ciutat de la Ciència i la Innovació, el logo este que tenen així. Formem part de la red Impulso, d'un club de 41 ajuntaments en tota Espanya que han apostat per les noves tecnologies, per sembrar la inquietud científica en la societat de nou, en uns anys que ha estat un poc abandonada i més en aquesta època de retalls en la que n'hi ha que fer una reflexió potent des de les administracions públiques de la importància que té la investigació, la ciència per al futur. El futur és el coneixement i la ciència és un element importantíssim per a això. I en aquesta línia és en la que nosaltres també hem marcat aquest projecte, el projecte de sembrar en els més joves. Tots recordem quan anàvem a escola o a l'institut i ens duien a una excursió, era algo que te marcava, no? per al futur. Els xiquets se deixen embaucar d'una manera molt fàcil de vegades si les coses s'expliquen i és interessant, no? Des d'aquest punt de vista que es naix aquesta inquietud per la ciència i el que es puguen ensenyar i que se poden convertir en el futur en científics que ens poden aportar moltíssim al desenvolupament d'una societat en un major coneixement. I això és la intenció que ha tingut l'Ajuntament de Vila-real i per tant molt agraïts a l'Ajuntament de Cintorres. Anem a ampliar encara més el conveni SICAP, no només en la gent més jove, que és el nostre objectiu en aquests moments, sinó també a que pugui conèixer el poble la gent més major, les ames de casa, les congregacions religioses, ja va estar així el Rosari aquest estiu, també tenen un alberg espectacular, tenen un restaurant on se menja molt bé i tot això també genera cultura i oportunitats, no? Per tant, això era un poc la idea i dir que el projecte està obert a tota la ciutadania de Vila-real que ho pugui reclamar o necessitar. I l'alcalde? Bueno, per part de l'Ajuntament de Cintorres, moltes gràcies a l'Ajuntament de Vila-real i a Pepe, el seu alcalde, per haver-nos donat l'oportunitat de firmar un conveni tan important com el que han firmat, ja que firmar un conveni en Vila-real en què, com ha dit Pepe, ens uneix molts vínculs, com mira, precisament tenim així Andrés, fill de Vila-real, és el nostre director de les excavacions paleontològiques, el qual en agraïment a tot el treball que ha fet al nostre municipi, que l'han fet fill adoptiu, també com ha dit Pepe, doncs, tenim la mateixa patrona, la Verge de Gràcia, i ara nosaltres veiem un gran potencial, com no, en la població segona que és de la província de Castelló, i pensem que doncs, aquest any entre 500-600 alumnes poden pujar sí, al nord de la província de Castelló i veure un poquet el que tenim així, la nostra riquesa paleontològica, i com no, pues esperem que això no sigui fruit d'un dia, sinó que després en un futur puguem seguir firmant més convenis i les associacions de, com no, de Vila-real també puguem pujar així al nord i veure un poquet així la gran riquesa que tenim, que nosaltres esperem també que puguem tindre diferents excavacions més, puguem ficar en valor tot el potencial paleontològic que tenim. I com no, que no sigui, com he dit, fruit d'un dia, sigui no aquesta col·laboració, sigui al llarg dels anys, perquè també sabem que aquest any quan pujaran els alumnes, segurament això els agradarà, és una cosa molt diferent possiblement a lo que ells hagin vist, i per què no, el que puja un dia, després pugen les seues famílies i sigui un vincul important i que, com ha dit Pepe, doncs, ja que tenim també en gastronomia tenim una part molt important, també volem potenciar un albergue, i per als municipis que desgraciadament avui en dia l'economia està tan deteriorada i el despoblament és evident, sigui un dels puntals forts i que el turisme que pugui vindre avui en dia potencia molt l'economia del poble. Des d'ací, doncs, com he començat, donar les gràcies a l'Ajuntament de Vila-real i al seu alcalde per aquesta oportunitat que ens ha donat. Moltes gràcies.
Pues jo, com a regidora d'Educació, voldria abundar que Vila-real és ciutat educadora. Les administracions locals, una de les missions que tenim és fer de pont, perquè en matèria educativa no tenim cap competència, però sí fer de pont, fer de dinamitzador. I aquesta és una oportunitat de que els nostres alumnes puguin conèixer un treball com és el treball d'excavació, que és un treball laboriós, com a tota activitat científica, que significa treball de temps, de molt d'interès, i a vegades, pues, hasta per trobar algo costa molt. Per tant, jo crec que és una ensenyança que per als nostres alumnes crec que va ser de molt d'interès.